On estan els extraterrestres? Un dels testimonis, David Grusch, exoficial de la intel·ligència de la Força Aèria, va declarar sota jurament que fa dècades que el govern dels Estats Units manté un programa per amagar naus procedents d'altres galàxies i fins i tot restes biològics no humans. O sigui, no una nau, sinó diverses naus. O sigui, vaja, que aquí és Camp Pixa, això és Men in Black. Aquí van passant naus de diferents planetes, no només un. Segons ell, va declarar sota jurament que el govern té un programa per amagar naus d'altres galàxies i també, fins i tot, restes biològiques no humanes. Des dels anys 30 del passat segle. Si bé va acceptar que va saber d'això perquè algú li va explicar, ja que li van denegar l'accés. Collons, clar, si algú t'ho va explicar, igual va ser Carlos Jesús que li va explicar. Els éssers de l'espai exterior o ja estan infiltrats a la societat, o bé, són molt intel·ligents per viatjar milions de quilòmetres, però incapaços de sobreviure a la Terra, o simplement, vist el que hi ha aquí, prefereixen mantenir-se el més lluny possible. Farem veu d'expert en ovnis. Les naus alienígena posseixen la tecnologia per convertir-nos en una pedra de carbó, va dir fa uns dies el republicà Tim Burchett. O sigui, tenen una pistola o una tecnologia que ens dispara i ens converteix en carbó. Xiu! I després ens agafen i ens fan servir com a carbó per fer anar l'ovni, que els ovnis van amb carbó. Us imagineu que els ovnis van amb carbó i que per fer-ho anar ens converteixen a nosaltres en carbó? És el millor argument per una pel·lícula mai creat. L'exoficial d'intel·ligència, que va estar en el Departament de Defensa fins al 2023, va presentar el 2022 una denúncia per l'ocultament d'aquesta informació i al descobrir que anava a ser sotmès a un procés de disciplina es va convertir en filtrador de secrets. No obstant, l'efecte del jurament li va fer ser molt menys audaç a l'hora de parlar en comparació a l'entrevista que va concedir a News Nation, origen de tot aquest rebombori, on va sostindre que l'administració d'Estats Units disposa d'una nau extraterrestre del tamany d'un camp de futbol. Que Estats Units està en possessió d'un vehicle en forma de campana que Mussolini va recuperar en el nord d'Itàlia. Joder, aquest tio està com una puta cabra. Em van fer mal professional i personalment, va recalcar. Uix, però aquesta notícia per què se la prenen en sèrio? Però si ja es veu que el tio està com una regadora. Però es va negar a relatar públicament de forma més concreta aquestes tàctiques de venjança, ni informar si ha mort algú com a conseqüència d'aquesta repressió, ni donar noms de companys com coneixements amb coneixements dels esdeveniments. Va justificar que es tracta de material secret i podia enfrontar un càstig penal. A la sessió també van participar expilots de combat com David Fravor i Ryan Graves, que l'any 2017 i 18 van explicar a New York Times que, bueno, que van tenir trobades amb ovnis i que van veure uns objectes amb una acceleració que mai havien vist. Ells no van especular sobre l'origen del que van veure i van remarcar que el nostre cel està ple d'ovnis, però que es denuncien molt poc. Encara que pensis que pensin que estàs boig, jo penso que s'han d'informar d'aquestes coses. Perquè, i sí que tenen explicació. Que n'han de tenir d'explicació, tot té explicació a la vida, o si no la té se'n pot trobar. Aquí tenim el paio, anem a analitzar el seu rostre a veure si ens dona confiança. A veure, no sé què dir-vos. Vosaltres el veieu una persona de fiar? Creieu que us creuríeu tot el que us digués aquest tio? O sigui, té cara de... inspira confiança de veritat aquest home? No veieu en aquest rostre, en el triangle de la mirada, no? Fixeu-vos aquest nas tan aixecat. Mireu aquests ulls tan grossos. A què us recorda això? Jo no dic res, però nas aixecat, ulls grossos, celles cap a dalt. La boqueta aquesta. Què? Sí o no? És igual el paio. És un alien a sota... Sota el seu careto és un alien, segur que és un alien aquest tio. Mireu el nas de l'alien és igual que el d'ell. Bueno, en fi. Total, que la sessió va acabar sense proves de l'existència dels anomenats humanets verds i que sí que hi va haver-hi consens entre representants dels dos partits, cosa estranya en aquests temps de confrontació, de que l'executiu ha de ser més transparent a l'explicar aquests fenòmens per raons de seguretat. No podem fiar-nos d'un govern que no es fia, que no confia en els seus ciutadans, va dir Burchett. S'ha d'acabar amb les salvatges especulacions sobre els ovnis que no beneficien a ningú. I ja està.